Bé, donem pas a l'entrega de premis del dia 31 que vam fer el Halloween. Abans de res, volia donar les gràcies a tots els que vau participar. Sou increïbles, de veritat. Una passada, supercontenta amb tota la moguda, és una feinada increïble. I no es paga de cap manera, perquè moveu el poble i realment els que teniu aquí, diguem, el premi més gran amb tot sou vosaltres. Nosaltres aquí només hi posem una mica d'ajuda perquè això pugui ser. I aquí volíem doncs, donar pas també doncs, a les votacions tal com vàrem anar. No sé si ho heu anat seguint des de l'Instagram, però déu-n'hi-do, va haver-hi unes hores que era votació rere votació i ha costat el seu comptar-les. Han hagut un total de 213 vots, perquè hi havia algun vot que estava duplicat, hi havia algun vot malament. Val? Al principi sortien 230 i llavors quan es van descomptar aquests vots que estaven malament van quedar per 213. Llavors començarem pel final i donarem el trofeu, per exemple, a la casa de les Catrines, el Roser. El segon serà per Cal Edil Ra. Quart per Cal Marta. La Casa Vermella. Està tot tan atapeït que costa. Marc, enhorabona. El segon lloc per Passatge del Terror. I el primer lloc que veig que no hi és, la guanyadora ha estat El Inframundo. Tenim la panera dels comerciants. Moltes gràcies per la col·laboració dels nens. Bé, ara sí, donar les gràcies a tothom, gràcies per participar.